m'agradaria començar primer fent una mica d'història i començant parlant de dues referències que són el punt de partida de tot plegat. Primera, la consciència clara de que el Serrallo no és només el frontal. Perquè estic convençut que hi ha molta gent de Tarragona i de fora que venen al Serrallo i es pensen que és això d'aquí al davant, el carrer Trafalgar. No, el Serrallo és tot. És els carrers de dins, que és on hi viu i és on hi treballa la gent. Això també és Serrallo. I per tant, perquè creixi el Serrallo ha de créixer en la seva globalitat i no a dues velocitats. Segona apreciació, segona premissa bàsica. En el Serrallo en els darrers anys s'hi ha produït un salt qualitatiu essencial i importantíssim. Per exemple, doncs, la desaparició del pas de camions amb la construcció del pont dels molls de Reus i Lleida, l'urbanització del frontal marítim, etc. Tot i així, això ha provocat que en fer aquest salt qualitatiu s'hagin demanat en els darrers 6 anys 20 llicències de construcció d'obra nova o de remodelació d'habitatges. Què vol dir això? Vol dir que han passat de blocs d'edificis que estaven destinats a magatzem o blocs que eren planta baixa més 1 o 2 pisos a tenir molts habitatges de 3 pisos. I això suposa la necessitat de redimensionar determinats serveis públics que es donen al barri. Per exemple, i essencial, el clavegueram. No és la mateixa necessitat de clavegueram per magatzems i habitatges d'una planta que per habitatges de 3 pisos. I el famós Planning 2007-2011 que va fer el senyor Pau Pérez no incloia ja no aquest projecte, sinó cap projecte del Serrallo. Nosaltres vam encarregar un estudi independent amb pressupost per poder executar aquestes obres. I aquest estudi, aquest pressupost, aquest projecte, el vam presentar als veïns al maig del 2008. I ens vam comprometre amb ells a portar-lo a les instàncies que correspongués de l'Ajuntament. Així es va portar a la Comissió de Territori de l'Ajuntament, el senyor Tarrés ens va dir que no, que de cap manera, i després el vam transformar en format moció i vam presentar la moció aquesta el mes de maig del 2008 al plenari de l'Ajuntament. Evidentment també ens el van denegar, ens el van votar en contra, ens el van rebutjar. Per tant, tot el que va fer el govern al Serrallo durant l'any 2008 va ser asfaltar 4 carrers abans de la festa de Sant Pere. Miraculosament, quan semblava que el 2009 continuaria igual, doncs van caure del cel 24 milions d'euros del Plan Zapatero. I això ha permès que es puguin fer aquestes obres mitjançant aquest pla, el Pla Zapatero. Aquesta és la història, aquest és una mica el resum històric de tot plegat, i dit això, nosaltres reiterem que les obres que s'estan executant al Serrallo són molt importants, són vitals, són bàsiques, són absolutament necessàries i per tant celebrem i estem contents de que s'hagin iniciat, de que s'estiguin fent, de que es duguin a terme. El que no pot passar de cap manera és que en l'execució d'aquestes obres s'hagi menystingut i s'hagi abusat de la resignació i de la paciència dels veïns, especialment dels veïns que viuen en aquests carrers i que també que hi treballen, siguin restauradors o siguin botiguers. Perquè si prou problemes té ja a la restauració i els botiguers, i els comerç i l'empresari en general, prou problemes té amb la crisi que ja l'apreta prou, només falta que a més que li aixequem els carrers del barri i li buidem els calaixos, doncs només falta que a més s'hi entretinguin en l'obra i la facin durar més del que és estrictament necessari. No pot ser que perquè el Plan Zapatero digui que les obres han d'estar acabades el 31 de desembre, que aquí s'hi prengui, doncs s'hi posi laxitud i que, bueno, si no ho acabem avui ja ho acabarem demà. En l'adjudicació de totes i cadascuna de les obres del Plan Zapatero hi havia una data delimitada d'inici i una data delimitada del final. El darrer carrer que s'havia d'acabar era el carrer Espinac i s'havia d'acabar el 15 de setembre. Aquest era el darrer carrer del Plan Zapatero. Direu, no n'hi ha cap d'acabat, cap ni un. Estem a començaments d'octubre, demà és 1er d'octubre i encara se'ns diu que encara tenen fins a final d'any per acabar-ho. Per tant, i per acabar, com que els veïns, per un criteri de sentit comú, mantenen una postura de silenci prudent perquè són molt conscients de la importància d'aquestes obres, igual que som nosaltres, doncs som nosaltres, el grup municipal de Convergència i Unió, que en el seu nom diem està molt bé que es facin les obres, però exigim que l'empresa o empreses que estan executant les mateixes dotin dels recursos humans necessaris, humans i materials, per tal que no s'endarrereixin més i que el dia 31 d'octubre estiguin acabades totes les obres del Serrallo. Totes, absolutament totes les obres del Serrallo.